Senyores i senyors, benvinguts a la Ciutat dels Llibres 2.0 i en aquesta edició més 2.0 que mai. Aquest programa que estan començant a veure es va enregistrar a la Biblioteca de Salt el 15 de març del 2011 amb alumnes de 6 centres diferents de quart d'ESO, amb un projecte extraordinari que va començar a Televisió de Girona, però que aquest any, amb aquelles coses de la crisi, el programa ha seguit altres camins, però tot i així nosaltres l'hem volgut continuar fent. I el fem amb bona gent que hi ha volgut col·laborar. Aquí ho estan registrant, que és la revista saltant.cat, que podeu consultar-ho a la seva pàgina web. També els 6 centres que hi han col·laborat, que són el Vallvera, el Salvador Espriu i el CES de Salt, els Maristes, el Pare Coll i el Santa Eugènia de Girona, i a més els serveis educatius i també les biblioteques Salvador Allende i Biblioteca de Salt. Tots ells què han fet? Doncs han fet possible això que estan veient vostès ara mateix, que és una taula plena de llibres i 6 persones que, no sé si dir que els hem enganyat, però que s'han atrevit a venir a parlar de llibres en una biblioteca en veu alta, que jo crec que és l'única vegada que podrem fer-ho, perquè sempre és calleu, que no parleu en veu alta a les biblioteques. Doncs avui parlarem i se sentirà. I el primer que sentirem és qui tinc aquí al meu costat, que és en Darcel. Darcel, com estàs? Molt bé, molt bé. Una mica nerviós? Una mica. Una mica? Passarà ràpid. Tu ja t'he posat aquí i així després ja passa la cosa de seguida. Com funciona aquest programa per qui no l'hagi vist mai? Doncs aquest programa funciona de la següent manera. 6 alumnes de quart d'ESO han escollit un llibre i ens el venen a explicar i a més després entre ells mirarem a veure si en podem parlar una mica de tot plegat. Per començar, tal com deia en Darcel, tu Darcel de quin centre vens? Vinc del CES de Salt. Del CES de Salt. I portes un llibre que és força gruixut. Força, sí. Com es diu? Es diu L'invenció de Hugo Cabret. És un llibre fet per Brian Selznick. I de què va? Va d'un noi, un noi orfe que viu en una estació del tren de París i és un rellotger i arregla els rellotges a l'estació. El seu pare també era un rellotger i treballava en un museu abans de morir en un incendi, sí. Abans de morir el seu pare va descobrir un autòmat i el va voler arreglar, però no va poder per la seva mort. I l'Hugo vol seguir els seus passos per arreglar la màquina. I per arreglar-la passa per moltes coses interessants i curioses. I que no ens explicaràs perquè si no xafaríem el llibre i tampoc no seria qüestió d'això. Aquest llibre, de tota manera, no és un llibre només amb lletra, per entendre'ns, que no? Sí. Què més hi ha en aquest llibre? Hi ha dibuixos. Obre'l. Hi ha dibuixos i lletres per explicar una mica, però... És una mica una barreja entre novel·la i novel·la gràfica, no? Potser? Sí. I a més, esclar, al parlar de dissenys i d'autòmats suposo que té molta lògica que surti això, no? Com vas descobrir aquest llibre? És que ho vam llegir en el club de lectura de l'institut i m'ha semblat molt interessant i ho vull presentar. Molt bé, doncs perfecte, ja en tenim un. La invenció de l'Hugo Cabret, que l'ha triat en Darcel Ioià del CES de Salt. I al seu costat tenim en... Sergi Reixac. Sergi Reixac, que vens? El Pare Coll. Molt bé, Sergi. La teva és més televisiva, no? Sí, bé, fa una sèrie que és Diaris de vampirs i es pot pensar que és el típic Crepúsculo, però no, té una part molt diferent perquè va sobre una noia que es diu Helena, que se li moren els seus pares i ha d'anar juntament amb la seva germana a viure a casa de la seva tia. Allà apareix un noi nou a l'institut que és molt intrigant i no saben ben bé què passa, fins que al mateix moment que ell arriba al poble doncs comencen a sorgir una sèrie d'assassinats de gent desangrada. El que fan és, intenten veure què passa, però al no trobar la policia cap indici, decideixen la gent i no sortim de casa perquè encara ens passarà alguna cosa. Sí, esclar. Bueno, l'Helena té una amiga que es diu Bonnie que de cop descobreix que té poders paranormals i que pot veure el futur i això, i prediu que ella tindrà una relació amb l'Stefan però que hi haurà problemes entremig. Bueno, bé, ho aconsegueix, té una relació i al moment cada cop els assassinats van sent més bèsties i el poble diu aquest noi és raro, no surt a casa, no se relaciona gaire, serà ell qui els ha matat. I bé, un dia quan estan a casa la Bonnie, l'Helena escrivia un diari on escrivia tot el que sentia per l'Stefan, que és el protagonista, i una nit entren a la casa, no saben qui, noten una presència i li agafen el diari. I bueno, passen bastant de temps buscant-el però no troben res
i allò que decideixen, diu, bueno, ja apareixerà. I mentre estan en el comitè de preparar la festa de Halloween, doncs l'Helena es queda sol un moment en el pavelló i nota la presència d'una persona. Aquí no. Però bueno, diu, bueno, no passa res, parlaré amb l'Stefan, a veure, ell potser sabrà. Clar, és li preguntar. I quan li va preguntar, l'Stefan li explica tota la seva història del passat i li explica com va arribar a ser vampir i el perquè de tot. Però no ho explicaràs ara aquí, no? No ho explicarem. Escolta, això de Diaris de vampirs, a mi em sona d'una sèrie que feien a TV3. Sí, a TV3 han fet la primera temporada, però jo he vist que el llibre és bastant diferent que la sèrie. Perquè què va ser primer? El llibre? El llibre, sí. Els llibres, vaja, perquè... Bueno, són 4 llibres que van ser abans de la sèrie i abans de la saga Crepúsculo. Molt bé. I tu què passa, que la història de vampirs t'agrada? Vas començar en Crepúsculo? Potser? No, vaig començar a Crepúsculo, però vaig dir, es fa molt pesat, és tot el rato humor i no passa gaire res. Les pel·lis potser estan bé, però el llibre per tragar-se, un llibre tan gruixut que d'amor i prou quasi, doncs no. No hi ha assassinats bèsties i no, sang? I vaig veure la sèrie i després m'han dit, mira, són semblants, vull dir, la base de la sèrie amb la història, i vaig dir, hosti, l'amor està més en segon pla i a més coses bèsties, doncs prefereixo llegir-me aquest. Molt a més. Sí. Vindries, això, molt bé. Parlant d'amor, Laia Batlle, com estàs? Bé, molt bé. Tu vens de quin centre? Dels Marís de Girona. I portes un llibre que precisament ve una mica a resumir el que parlava ara en Sergi, no? Amor i mort. Sí. Però va de vampirs també o no? No. Com es diu el llibre? Ve a l'amor més enllà de la mort. És de la... Care Santos. Care Santos, exacte. I de què va aquest llibre? Tracta de que una noia descobrim que s'ha mort, però no se'n recorda de res. I clar, es dedica a buscar pistes, investigant la seva família. Descobreix que es va morir juntament amb una amiga que anaven en una atracció del Tibidabo. Clar, passa una ciutat a Barcelona coneguda per força gent i et pots identificar els llocs on es troba. Resulta que també es troba enmig amb una mèdium que la pot veure i l'ajuda. Però clar, el llibre es divideix en 3 parts. Hi ha un moment que ella descobreix la veritat però tu no te l'ensenyen i canvia de personatge. Passes a formar part de la família que t'explica el seu dolor i com el pare, que no es creu que sigui un suïcidi o un assassinat, doncs continua investigant i a partir d'això pots arribar a saber què va passar i el per què. Ostres, que estava pensant, quina impressió que m'és un accident al Tibidabo precisament quan fa poc temps que hi va haver aquella desgràcia, no? Suposo que després el llibre com que encara agafa més sentit tot plegat, no? Sí, perquè a més ja parla que van desmuntar també l'atracció, el llibre el van escriure el 2008, també està tots els capítols datats, clar, tenen data, i si passen 4 dies dormint, perquè al ser un esperit doncs gasta piles, ho posa aquí. Val. No, és que jo com que m'esperit una mica no tractes... No, és que és clar, cada autor escriu el tipus de personatge que vulgui. I clar, doncs si comença el 2 de febrer i després si es queda dormint 3 dies, doncs després ja vas al 5 de febrer i t'ho mostren tot. Molt bé, aquest és el llibre que ha portat la Laia, però després parlarem de més llibres, em sembla que sí. Però abans ens queden 3 companys més d'aquest programa que estem fent avui aquí a aquesta Ciutat dels Llibres 2.0, en el qual estem conversant, recordem-ho, amb alumnes de Salt, del CES de Salt, del Vallvera, ara sentim maristes, Paracoll, i ara saludarem en Marcel Maccolog? Macatxis, abans ho havia estat assajant tota l'estona i m'havia sortit bé, i ara a l'hora de veure sempre em passa igual. Tu d'on vens? Jo d'aquí de Salt. D'aquí de Salt, d'aquí de Salt, molt bé. D'aquí de Salt de quin institut? Del Salvador Espriu. Que és d'aquí, del Salvador Espriu, de Salt d'aquí, eh? Exacte. I tu ens portes un llibre que és, suposo que t'ho han dit 34.000 vegades, un autèntic referent. Sí. Què es diu? El vigilant al camp de Sègol. De J.D. Salt. I què tal? Perquè a l'hora de portar un llibre en un programa de televisió, per què has escollit aquest? Perquè aquest em va impactar, no sé, perquè com en Salinger s'inventa aquest personatge i entra tant en aquesta ment d'aquest jove una mica així pertorbat o raro, en trauma així. I no només del protagonista, sinó també de tots els altres personatges, perquè vas veient el que pensen també altres personatges més secundaris, i això em va impressionar molt. És la manera que parla el protagonista, no? Sí, no és el típic discurs, manera d'estar escrit i així. És trist i alhora humorístic també. És un personatge inquietant, el protagonista de Vigilant al camp de Sègol. T'hi has sentit identificat en alguna cosa? A vegades sí. Sí, no sé, perquè a vegades... Bueno, ara fa una mica de temps que no me l'he llegit això, però jo me'n recordo de quan me'l llegia que a vegades pensava, bueno,
tampoc és tan... Tampoc és tan estrany, no? Sí. Molt bé, el Vigilant al Camp de Sègol, que és un d'aquells referents de generacions rere generacions i que de tant en tant va sortint en aquests programes que estem fent. No sé, el que ens ha portat la Gabriela, com estàs? Sí, bé. Gabriela, què més? Hernández, I de quin centre vens? d'Elia Santa Eugènia de Girona. Molt bé. I tu ens portes un llibre que es diu? Addicció, de Claudia Gray, que és la continuació de Mitjanit i que ara ha sortit un altre llibre, però encara no m'he llegit. Aquest llibre tracta d'un amor que comença en el primer llibre de Mitjanit entre Bianca, una noia que té els pares vampirs, Quina falera teniu de com els vampirs. Ja en parlarem després d'això. Va, tira. que s'enamora d'un noi, un caçador de vampirs, i és un amor impossible. Sí, esclar. Perquè Si és caçador de papes, doncs és el que sí. I al primer llibre doncs, descobreixen el noi, Lucas, caçador de vampirs, i li prohibeixen l'entrada a l'Acadèmia de Mitjanit. Però en el segon llibre, a través d'un amic seu, un amic que tenen en comú, s'envien cartes i es van trobant fora de l'Acadèmia de Mitjanit. I entremig del llibre es troben amb uns fantasmes que persegueixen a la Bianca i que amaguen un secret del seu passat. És que ara pensava aquesta relació impossible, he pensat en Romeu i Julieta i mirava la teva companya que tens al costat i no sé per què se m'ha juntat tot. Judit, com estàs? Molt bé, jo. Judit, Caselles? Sí. De quin centre vens? Jo vinc del Vallvera, però soc de Bescanó. Molt bé. I portes un llibre que es diu... L'Amanciment de la Fúria, de William Shakespeare. Per això jo deia allò de Romeu i Julieta, perquè la cosa ben bé que anava per aquí. Com pot ser que t'hagi arribat a les mans un Shakespeare i que sobre el portis aquí, a la ciutat dels llibres 2.0? Mira, un dels fets ha sigut perquè era en gènere teatral i penso que moltes vegades quan et parlen de llibres molta gent el primer que li ve és la narrativa, no? I a mi em feia gràcia portar gènere teatral o poesia perquè també és un gènere important i que a vegades no es té tant en compte, o almenys no es té tant a mà, per dir-ho d'una manera. I a més perquè a mi m'agrada molt el teatre i a l'Escola de Teatre Girona doncs ens van fer llegir William Shakespeare, a mi no em va tocar aquest, però no sé, me va inquietar aquest. Llavors aquest llibre es pot veure molt ben reflexat el paper de la dona a la societat de l'època, no? Que s'infravalorava molt i això també em tenia molt inquietada a mi. Llavors en aquest llibre apareixen dos personatges que serien Caterina i Bianca, que són dues germanes, i llavors el seu pare les vol casar. I la diferència és que Caterina té molt mal geni, és molt reviuda i ningú la vol. En canvi Bianca és molt dolça, molt mimada, per dir-ho manera, i tothom la vol. I el pare diu que fins que no casin a Caterina, que res de res, que ningú es podrà casar amb l'altre. I esclar, hi ha un que es diu Petruchko, que només ho fa per als diners i diu que ell es casarà amb Caterina, que a ell no li fa por. Llavors hi ha una discussió molt interessant en què Petruchko li comença que li diu que és una colometa i tot això, i ella respon que hi ha colometes que no es deixen atrapar. I per exemple Caterina també diu que els ases van ser fets per portar càrrega i vos també, no? Li va tirar en ple d'indirectes. Al final es casen per obligació, clar, en aquell moment els casaments, tot i que la societat actual també en podem trobar en altres cultures, eren obligats moltes vegades. I clar, Caterina se n'ha d'anar a viure amb Petruchko, i Petruchko li fa la vida impossible a tot moment. La deixa sense menjar, la deixa sense dormir, i a més li diu que tot això ho fa per al seu bé. Li diu, jo com que t'estimo tant, vull posar bé el coixí, i no para de moure, ara vull posar bé els llençols, no? I és una discussió constant. I finalment arriben a l'escena final i clar, diu, estan tots reunits perquè també han casat a Bianca i el més interessant és que diuen que a veure quina és la dona que els hi fa més cas i fan una aposta i Petruchko diu que és la seva, que és Caterina i ningú s'ho creu, diu sí home, és que Caterina impossible. Comences els altres dos i les dones no els hi fan cas, no venen ni res. I quan Petruchko crida Caterina, Caterina ve, fa tot el que li mana i a més fa un discurs dient-li a les altres dones que per què no fan cas als seus marits. Que a mi aquest discurs em va posar els pèls de punta. Anava a dir, perquè és que escolta, m'estàs pintant la relació matrimonial que és fatal, la cosa. A mi em va posar els pèls de punta el fet de que
com podem menjar el coco i com puc canviar de perspectiva, saps? I el vaig trobar molt interessant aquest tema. Tot i que sincerament em venien ganes d'anar a Petruchko i millor no ho explico que... Sí, no, exacte, que no quedaries massa bé. Exacte. Algú més de vosaltres aquí ha fet teatre o ha llegit teatre alguna vegada? Nosaltres ara, amb la meva profe de català allà present, estem fent una obra de teatre de Piti espanyol, Mans quietes, que la representarem ara a l'abril. I de què va? És un pare que va a l'escola a parlar del seu fill, una entrevista, i com que l'han despatxat de la feina i a més la dona l'ha fet fora de casa, doncs... Panorama estupendo, intenta vendre unes pantalles per a una escola i el confonen amb l'agressor d'un nen i comença tot que ve la mare del nen, la seva exdona, que en aquest cas seria jo, faig. Doncs, tu fas d'exdona? Sí, i després hi ha la directora i tots l'acusen i comença a treure tot el fet de que les dones estan infravalorades, que els homes sempre estan a tot arreu, però també veurem que no sempre és així. O sigui que tu fas d'exdona, no? Sí. Cridar i moure's, ja és que t'hi veig, I llegir teatre t'agrada? Home, n'he llegit alguna de William Shakespeare, El mercader de Venècia m'he llegit i també Romeu i Julieta, però no, teatre no acostumo a llegir. Això de Romeu i Julieta, ara abans que parlàvem del llibre de la Gabriela, vull dir, ve a ser una d'aquelles històries universals, no? Que és això, l'amor impossible, perquè Gabriela això és que ens explicaves, ve a ser Romeu i Julieta, no? Sí, perquè els llibres d'amor impossible m'encanten. Sí? Tens una pila de llibres d'amor impossible. Quins altres has llegit que siguin allò d'amors impossibles? Els de Crepuscle, la saga. Les preguntes de fer, jo també. Sí, Romeu i Julieta, i ara estic llegint una altra, que és una dona que la volen casar amb un home molt vell i molt lleig, i ella diu que anirà a conèixer un home que treballa en un teatre i estarà amb ell sense casar-se i així no la casarà amb l'altre perquè serà una vergonya per la família. Els tres nois aquí presents, amors impossibles, tu Darcel, n'has llegit algun o tu... Sí, un de Romeu i Julieta l'he llegit. Sí? El de Shakespeare també? Sí. Carai, a quin nivell, tu, Shakespeare aquí no ho hagués dit mai. I a l'hora d'escollir llibres, tu per què els tries? Els trio per llegint els resums darrere i m'agraden més els llibres de ciència-ficció així, d'aventures, més interessant. El que els he demanat als nostres convidats avui aquí a la Ciutat dels Llibres 2.0 és que, home, ja que tenim el millor plató del món possible per fer un programa com aquest, que és la Biblioteca de Salt, coi, aprofitem-la. És a dir, abans de començar, volteu i remeneu i trieu llibres dels que hi ha aquí, els que veieu al nostre voltant. I això és el que han fet. I en Darcel, per exemple, ha escollit aquest que tenim aquí damunt, que és 1492. Deixets a Talí. Per què l'has escollit, aquest? L'he escollit perquè a mi m'agrada molt la història. Ben fet. 1492 ha sigut un any de molts descobriments al món i molts canvis. Descobriment d'Amèrica, etc. I t'interessa així la història en general per alguna raó o curiositat per saber com era el passat? És que ho vam tractar a classe i em feia il·lusió aprendre més d'això, aprendre més coses que hagin passat aquest any i... Sergi, tu quin has escollit aquí a la biblioteca? Tatuaje de Manuel Vázquez Montalbán. Vinga, nivell també aquí. I per què has escollit aquest? Pues perquè m'agraden molt les novel·les d'assassinats i de crims. I esclar, si poden aquí esquartar algú, doncs millor que millor, no? I perquè ja me'l vaig llegir i me va semblar que estava molt bé. O sigui que aquest l'has trobat aquí, t'has recordat que l'havies llegit i és com per dir, si us el trobeu, llegiu-lo, no? Sí, està molt bé, però has de tenir la ment una miqueta perversa. Ara m'has fet por. Ara la veritat és que entre els vampirs d'abans i dir has de tenir la ment una mica perversa... Sí? Sí. És una mica retorçat o què? A part d'això, que te pots imaginar qualsevol cosa, que has de tenir la ment molt oberta, perquè, per exemple, el detectiu, per descobrir i treure informació, el pobre s'ha d'anar al llit amb cada prostituta a la cantonada, per exemple. Quina feinada. No, això és... Sí. Laia, sí. Tu... Jo he agafat Cazadores de Sombres, que recentment ha sortit en català, i que m'agrada perquè totes les novetats d'aquestes juvenils fantasia, jo les tinc. Jo les compro, tinc allà una llista i me les compro. I on les guardes?
A casa tens espai? Sí, tinc una estanteria. Molt bé. Però se m'està fent petita. Molta mia, que ara passarà ja. Però no, i aquesta història va de que és una noia que de cop es veu immersa en un món dels caçadors de sombres, que és com uns germans, uns germanastres, que es dediquen a caçar monstres d'aquests que venen de l'infern, diguem-ho així. I resulta que s'han endut la seva mare i descobreix que ella té part de sang de caçador d'ombres. I clar, té que anar allà a ajudar-los, però no la volen perquè no ha tingut formació ni sap res, i com que vol trobar la seva mare, doncs mira, s'hi afegeix. S'ha de tenir formació de caçador d'ombres, no? No pots anar allà, hola, bones, que sóc parent de... Molt bé, està bé, s'ha de tenir com el carnet de conduir de les ombres, estupendo. Marcel, què? Tu quin... Jo he agafat el Maletes perdudes, perquè la meva mare el va llegir i el meu germà també, i l'he vist aquí i he dit, mira, com jo no me'l vaig llegir, i vaig dir, potser agafem-lo. Ara que dius això de la teva mare i el teu germà, passa això a casa, de parlar de llibres i passar-los de la mare, del germà i tu? Sí? Sí, bastant. De fet, Maletes perdudes és un dels grans fenòmens dels últims temps, és de Jordi Puntí, és un llibre d'aquests de referència. O sigui que quan arribis a casa l'agafaràs, si l'has vist aquí, no? Sí. Ben fet, molt bé. Ara això ho apunteu, després quan el veieu a casa li dieu el llibre, que no te l'havies llegit. La Gabriela, parlant d'amors impossibles... Jo he portat Orgull i Prejudici, Ensenya'l, de Jane Austen. De la Jane Austen, que ja me l'he llegit i que també m'encanta perquè al principi no es cauen molt bé i sempre estan dient coses l'un l'altre i fa gràcia perquè al final acabaran junts. Us va la marxa, Sí. No una cosa tranquil·la, pacífica, no, canya. Molt bé, estupendo. Jane Austen, Shakespeare. Per cert, Shakespeare el va traduir Salvador Oliva, professor de la Universitat de Girona, que recordo que quan el vam entrevistar ens va explicar que després de William Shakespeare en la literatura anglesa l'altre més important era Jane Austen. Aquests nois i aquestes noies estan fent quart d'ESO i han llegit Shakespeare i Austen, i n'hi ha molts que encara tenim feina per fer, per dir-ho així. Judit, quin portes tu? Doncs jo l'he trobat aquí, m'ha sorprès molt i es diu Mentiras de Mujeres, però no me l'he llegit, perquè jo penso que en veritat constantment a la vida, i voluntàriament o voluntàriament mentim. Potser vivim una mica immergits en una mentida, perquè tot plegat, la vida és una mentida, jo penso, saps? Començant des dels polítics i tot anar tirant, vale? I m'ha sorprès perquè el títol, no sé, m'ha impactat a veure quins arguments utilitzen per justificar aquestes mentides que estan vivint. De qui és el llibre, l'autor? A veure, Lyudmila Ulitskaya. Molt bé. Ves que no sigui de la zona de l'Europa de l'Est, per entendre'ns. Una mica difícil el nom. Sí, bé, però si has de fer teatre, la dicció, ja saps que un llapis així, i els que fem ràdio i televisió, aquestes coses també ens toca fer. Per tant, veig que tornem amb el tema de la dona i així, que és un tema... Sí, és que no sé, m'intriga, no sé. Hem passat llista amb tots? Sí, que sí? Escolteu, hem d'anar acabant, però molt ràpid. Darcel, si ara mateix, a part del llibre que t'emportaràs de la biblioteca, per dir-ho així, aquest 1492, haguessis d'escollir un dels llibres dels teus companys d'avui d'aquí de la Ciutat dels Llibres 2.0, quin triaries? Triaria el d'amor i... bueno, amor més enllà de l'amor. Sí? Sí, perquè veig que és un llibre molt intrigant i tot això. I t'interessa? Sí. Doncs després ja ho saps, Laia, passes el llibre i li deixes. Sergi, tu, a veure, algun de ment retorçada, no sé... Home, l'emancipament de la fúria s'ha d'estar una mica pertorbat per fer el que li feia la seva dona, les coses com siguin, però quin et quedes? Jo segurament el mateix també, perquè a part que ens toca per ara, no sé, percebem més com afronta la gent coses d'aquestes. Perquè per ser un llibre d'aquests, més o menys ho has hagut d'afrontar un cop. Laia? Jo, Orgull i Prejudici. Orgull i Prejudici. És que vaig veure la pel·li i tenia ganes de llegir-lo i el tinc a casa i no començo mai. Doncs saps què has de fer, no? Ara quan te'n vagis cap a casa? Llegir-lo. Efectivament, llegir-lo, que em sembla que t'ho passaràs molt bé. Que sí, Gabriela, que us passarà bé? Tu, Gabriela, si haguessis d'escollir un dels que diuen els teus companys, quin escolliries? Triaria el de Amor més enllà de l'amor i 1492. La història també, tu? Sí. També t'agrada? Sí. Però no hi ha amors impossibles. No. Algun n'hi ha, però en principi els llibres d'història no en surten gaires. És una mica impossible a vegades aprendre història, però això ja seria una altra cosa, Depèn del profe. Que deixava tu! Home, per l'amor de Déu! Marcel, va, tria. Jo el de l'Hugo Cabret ja me l'havia llegit, també amb el mateix programa i això. Està molt bé, també. Sí? Sí, però... Apuntem, doncs.
Si hagués de triar un, potser també el de l'amor. Laia, et felicito perquè l'has venut estupendament, veus? Molt bé, això vol dir que l'has venut molt bé. Aquí a vegades sempre fa el que ven el llibre, per dir-ho així, el que el sap explicar millor. O sigui que tu també això de l'amor, la mort... Bueno, no sé, però m'ha intrigat, no sé. M'ha intrigat, sí, doncs l'has venut perfecte. La Gabriela ja ens ho ha dit, i la Judit... Jo Orgull i Prejudici, també. Molt bé, de Jane Austen, perfecte. Així ja tindràs el cúpul complet de la literatura anglesa i ja pots anar després per un altre, l'escandinava, o ja on sigui aquesta senyora de Mentiras de Mujeres. Senyores i senyors, tenim en Darcel, en Sergi, la Laia, la Judit, la Gabriela i en Marcel, ho he dit bé? Sí. Que són de 6 centres diferents, de Sant Narcís, de Santa Eugènia de Salt, són el Salvador Espriu, el CES de Salt i el Vallvera de Salt, també tenim l'Institut Santa Eugènia, els Maristes i el Pare Coll, 6 centres on hi ha mestres, professors, professores que treballen perquè aquests nanos llegeixin i que més ens ho expliquin i a sobre et facin sentir una mica petit quan veus el que han llegit i tu encara ho has de fer. A tots els mestres, a la gent de les biblioteques, a vosaltres 6, moltíssimes gràcies. I si voleu, per aquí penjat per internet i altres llocs, per la televisió i així, trobareu més dosis d'aquesta ciutat dels llibres 2.0. Jo de vosaltres no me la perdria perquè sempre s'aprenen coses. Moltíssimes gràcies, fins la pròxima.